Consumir productes que han estat elaborats de manera natural cada vegada té més èxit, i és que hi ha tot un munt de raons per menjar i beure aliments ecològics. De fet, ja són moltes les botigues que ofereixen aquest tipus de productes, botigues com la que regenta l'Helena Febas. Aquí a la nevera trobem productes d'origen animal, com són làctics, de cabra, de vaca, formatges, ous ecològics, potser és el que la gent a vegades sí que ja coneix més, però els làctics, i també tenim el que és proteïna vegetal, no és proteïna animal, però és d'origen vegetal que ha sigut produïda de forma ecològica. I són alternatives a la carn, que molta gent es sorprèn quan li ofereixes hamburgueses vegetals que són ecològiques. També tenim sucs naturals obtinguts per procés ecològic, begudes alternatives a les begudes refrescants convencionals, postres, compotes de fruita, coses que no són fresques però que tenen el seu també segell ecològic, i menjars que estan preparats, que avui en dia també és una sortida que la gent busca molt, un menjar ràpid però ecològic, vull dir, llegums, envasades, també tenim assortiment de patés, tots ecològics. Els aliments ecològics no contenen residus químics tòxics, com ara pesticides o herbicides, ni colorants artificials o organismes modificats genèticament. El que sí que ens proporcionen és una gran quantitat de nutrients, doncs contenen entre un 40 i un 60% més de vitamines que els aliments convencionals, així com una major quantitat de minerals, greixos essencials i antioxidants. L'avantatge dels aliments és sobretot que no té pesticides, que és totalment natural, que s'ha fet en una terra, perquè l'important és que la terra és molt rica en minerals, molt, no? Llavors tot aliment que creix en una terra que és rica en aliments, o sigui en minerals, tu obtindràs un aliment molt ric en minerals i vitamines. Els aliments ecològics també milloren la productivitat del sòl i la resistència de l'organisme a les malalties i proporcionen més seguretat al consumidor a través de la certificació i les inspeccions ecològiques. Aquests aliments respecten la fertilitat natural de la terra, promouen la biodiversitat ecològica autòctona i són més eficients energèticament, ja que l'agricultura ecològica és la que genera menys contaminació. Tots aquests avantatges el consumidor els nota de seguida, doncs els aliments ecològics es conserven millor que els aliments convencionals i mantenen el seu veritable color, aroma i sabor. L'Àngel Parera ens explica quines són les diferències entre els aliments ecològics i els convencionals. Doncs bàsicament són tres. Un podríem dir que hi ha ausència de porqueria, de pesticides i altres productes químics. Un altre és un augment dels nutrients i un altre podríem dir que és els sabors. Són les tres coses en què es basen la diferència del producte ecològic amb el convencional. De la mateixa manera que els preus oscil·len en els productes del mercat convencional, el cost dels aliments ecològics varia depenent de molts factors. El fet que els aliments ecològics siguin de més bona qualitat, més saludables i aportin molts més nutrients, provoca una major sensació de sacietat, és a dir, que hem de consumir menys aliments per rebre la mateixa quantitat de nutrients. El producte biològic sí que normalment quan, per exemple, una llegum o una soja, per exemple, un tipus llegum, com això, és de cultiu ecològic i porta el segell, normalment és una mica més car. Però per què? Doncs perquè la producció potser es costa una mica més. I també són produccions més petites, però potser al no comercialitzar-se en grans quantitats potser fa que el producte sigui una mica més car. Però bé, val la pena. És veritat que hi ha aliments que comparem un preu de mercat amb un preu d'aquí d'un aliment ecològic i troba certa diferència. És degut al seu procés, està justificat aquest preu, però és que a més el resultat és un aliment que et nutreix, no t'alimenta. L'important és la nutrició, passa que aquest concepte la gent encara no el té. Per ella una persona el que busca és un aliment que li aporti uns sabors, un gust agradable, però l'important és que els nutrients siguin bons i aprofitables per a l'organisme. Per això a vegades sí que intentem explicar a la gent que bé que si una pasta és ecològica et costarà molt més, però t'alimenta molt més, que en termes es parla de nutrició, no d'alimentació. És aquí la diferència.
Consumir aliments ecològics està a l'abast de tothom. Amb ells cobrim millor les necessitats nutricionals del nostre cos. Si a més respectem el medi ambient, el benefici és doble.